coses. Hi ha coses que et poden posar content. Hi ha uns cementiris bonics en alguns poblets que de vegades els veus i penses: ai, que bé si m'enterressin aquí, que bé! Què fa aquí aquesta? Ja és Nadal? Som família. Ex-família. Des de quan tens claus? De tota la vida. No tens classe aquesta tarda? A tu què et sembla? Tu ho tens bé. Té de conyac. Molt millor. I tu no tens el torn de tarda? A tu què et sembla? Necessito parlar soles amb la Ruth. Què és tan important? Sí, però pensa que tot el que diguis es pot utilitzar en contra teva. Bueno, si no comença l'emmanill, la tinc per qualsevol cosa. No suporto les esperes. Elena, por fin habéis llegado. ¿Me das un beso? Pronto empezarás el cole, ¿no? Claro, no te acuerdas de la casa. De mí sí, ¿no? Carlos, ¿cuánto tiempo? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Perquè no sé si hem de parlar de res. La cosa és tan fàcil com que amb tu vaig passar les setmanes més felices de la meva vida i en 5 minuts em va caure tot per terra. Ei, que sóc capaç d'assignar-te el torn que et faci més nosa si no m'expliques el perquè de tanta simpatia. Però que no surti d'aquí. Fa uns dies vaig quedar amb el Julià Cervera, el veterinari. I ens vam enrotllar. Vaja. Jordi! Hola, sóc la Maria. No, et trucava per dir-te que al final anul·lem la boda. Però Toni, calma't, que no passa res. Calma't tu, hòstia! Toni! Jo sí que ja no puc més de tanta xuminada de merda de boda de Barbie! I Toni s'hi casa! Ai, el ram, el ram, el ram, el ram, el ram! I que sí, és molt feliç! I que tu t'ho passis bé! Ja caga! Caga! Passes el dia pencant com un negre i no pots permetre un bogavanti a la nit? Ai, jo estava amargada i no sabia per què. Perquè no trobava el meu ritme. Oh, però ja l'he trobat. Per cert, no has trobat a la infanta molt guapa i molt... Que sí! 90 metres quadrats, 4 habitacions! No s'hi ha de fer res. No t'has de gastar res. Bueno, aquí...